Doncs va, arrenquem aquesta desena gala de la Guia de Vins de Catalunya. What we're living in, let me tell ya. And it's a world that man can eat at all. When things are big that should be small. Who can tell what magic spells we'll be doing for us? And I'm giving all my love to this world, only to be told I can see, I can breathe. Donem la benvinguda als creadors d'aquesta guia de vins, que són la Sílvia Naranjo i el Jordi Alcover. Es fa sol, el Jordi i jo realment sí que és veritat que som les ànimes, però sempre ens ha acompanyat molta gent al llarg d'aquest temps. I a tota aquesta gent que ens ha acompanyat d'una manera o altra, avui els hi volem agrair personalment. Bueno, senyors, el que sí que us he de dir és la xifra impressionant de participació d'aquest any de 115 cellers. Gràcies, gràcies, gràcies. Això és suport. Això és suport. Moltíssimes gràcies a tots.